Molta atenció als propers minuts del 9C de RAC1 perquè parlarem de la política de refugiats a la Unió Europea. Potser el tema dels refugiats ha abandonat les portades de molts mitjans de comunicació, però el problema hi és, el problema creix, i al 9C de RAC1 en parlarem amb regularitat perquè no ens volem oblidar d'aquests milions de persones que han hagut de fugir de casa seva i no precisament per voluntat pròpia. Tenim a l'estudi de RAC1 els autors d'un dossier que val molt la pena, un dossier d'aquesta crisi dels refugiats, un problema global que ressona a Europa. Un dossier impulsat pel CIDOP. Eduard Soler, hola, bona nit. Bona nit. L'Eduard Soler és coordinador de recerca del CIDOP i expert en l'Orient Mitjà i el nord d'Àfrica, i l'Helena Sánchez Montijano. Helena, bona nit. Hola, bona nit. Investigadora del CIDOP en migracions, política d'asil i integració, dos dels autors d'aquest esplèndid dossier. Llegint els vostres textos, Eduard, Helena, em fa la sensació que la legislació que hi ha actualment a la Unió Europea, la que hi ha actualment i potser la que hi ha des de fa uns quants anys, permetria sense cap problema una unificació de criteri dels estats membres de la Unió Europea en matèria d'asil i refugiats. Que diguéssim que la legislació hi és, que les eines jurídiques hi són. Per tant, he de deduir que el que falta és voluntat política per aplicar aquestes normes. Sí, bueno, yo creo que lo que planteas es efectivamente lo que está pasando ahora mismo en la Unión Europea, ¿no? Básicamente, la Unión Europea lleva más de 10 años tratando de hacer una política común de asilo, pero lo que está sucediendo es que los Estados miembros, de alguna forma, durante todo este periodo, no han tenido ningún interés o no han querido hacer la política que se estaba haciendo de la Unión Europea, hacerla parte de su política nacional, ¿no? Entonces, sí que están las herramientas, de hecho hay una directiva que vendría fantástica para lo que está sucediendo ahora mismo, que es de respuesta rápida a la entrada de población con un alto número, ¿no?, como está sucediendo ahora mismo, pero no hay ningún interés por parte de los Estados miembros de poner en marcha esta directiva. Y luego las directivas que algunas sí que se están haciendo transposición dentro de los Estados miembros, tampoco se están aplicando hasta la intensidad que tienen en sí misma la regulación que plantea la Unió Europea. Expliquem-ho bé, això. La Unió Europea pot tirar endavant una sèrie de directives, però finalment aquesta directiva, en el cas de les directives, ha de ser cada estat membre qui ho incorpori a la seva legislació perquè es pugui tirar endavant aquesta política. A la legislació i a la pràctica, perquè a vegades el que també veiem, no, és com algunes mesures formen part del cos legal però no es duen a terme en el dia a dia. La qüestió dels refugiats s'ha convertit en un problema de manca de voluntat política, és un element que ho estem veient, on, diguem-ne, els estats membres no actuen fins que ja és massa tard, i de fet han de prendre mesures que havien estat discutint i sobre les quals no s'havien posat d'acord 2 o 3 setmanes abans. Per tant, és allò, hi ha un greu problema de previsió, i no només posa de manifest o fa palesa aquests problemes de voluntat política, de lideratge i de previsió, sinó també que demostra el nivell de fractura existent en aquest moment dins del continent europeu. Una fractura que ja no és la clàssica entre el nord i el sud, sinó que estem observant com es ressorgeix aquesta línia divisòria entre els països d'Europa occidental i els països de l'Europa oriental, i també veiem com s'està convertint en un element divisori dins d'alguns estats membres, en concret en el cas d'Alemanya, fins al punt que, com deia un responsable de la Comissió Europea fa uns dies a Milà, per primer cop des de l'any 1962, es referia a la guerra d'Algèria, un líder europeu podria perdre unes eleccions arrel d'una crisi que sorgeix a la Mediterrània. Per tant, estem davant d'una crisi de magnitud europea. És una crisi global, però que també és una crisi europea, i és una crisi que pot tenir implicacions polítiques importants. Anem a pams. Per tant, podem parlar directament d'hipocresia política dels nostres líders quan s'omplen la boca de serem hospitalaris, obrirem les portes, estem encantats,
bondats, només faltaria, som generosos. No és veritat. A l'hora d'aplicar les normes no s'apliquen com es podrien aplicar y, por tant, ens estan enganyant. Mira, hay algo que siempre me gusta resaltar, ¿no? Nosotros nos encontramos ahora mismo desde agosto, ¿no? Que fue cuando empezó a plantearse la cuestión de la crisis, incluso se utilizó, ¿no? Por primera vez la palabra crisis. Volvamos hace un año, volvamos hace 2 años, ¿no? Pasaba Lampedusa. Digamos, lo que está sucediendo ahora no es más que el reflejo o la consecución directa de lo que ya veníamos pensando que iba a pasar hace 2 años. ACNUR lleva diciendo que esto iba a pasar hace 2 años. Con lo cual, esta hipocresía no es solamente actual, ¿no? De no sabemos cómo responder, que claro que se puede responder, digamos. Hace falta una movilización logística muy alta, de eso no cabe la menor duda, ¿no? Para poder dar respuesta a lo que está sucediendo, pero se puede hacer con voluntad política, pero vayamos más allá. Es que lo que está sucediendo es básicamente la inacción de nuestros políticos por dar respuesta a lo que viene sucediendo desde hace como mínimo 4 años para el caso de Siria, pero que a Europa ya nos estaba llegando hace 2 de forma muy clara, ¿no? Por el Mediterráneo, tanto por Italia como por Grecia, sobre todo por Italia hace 2 años, ¿no? Y el año pasado. Ara vaig a aquesta fractura que comentaves entre est i oest. Abans, però, per què aquesta manca de voluntat política? Creieu que hi ha aquesta por que hi hagi, diguéssim, una barreja d'immigrant econòmic i refugiat, hi ha la por aquesta a perdre la identitat nacional, fins i tot en algunes institucions, l'Església, per exemple, parla de la identitat cristiana d'Europa. Creieu que alguns governs creuen que amb una política d'asil més generosa es podrien perdre unes eleccions? Creieu que va per aquí? Jo crec que depèn d'aquí. I, per tant, quan estem parlant d'hipocresia i mesquinesa, no és el mateix la reacció del govern suec o del govern alemany que la reacció d'altres governs europeus, no? Aquests 2 països, per exemple, sempre han tingut, des de fa ja més temps, una política molt més oberta en matèria d'asil i de refugi i han respost amb molta més generositat a la crisi actual del que ho han fet altres països europeus, i el mateix s'ha de dir respecte als polítics. És a dir, no és el mateix el comportament respecte a aquesta crisi que hagi pogut tenir el president del govern espanyol que el que han tingut molts alcaldes. Incluso vayamos más allá, ¿no? No es lo mismo lo que piensa ahora mismo el presidente del gobierno del que español pensaba de lo que 3 pensaba mesos. hace o mes y medio, ¿no? Y tampoco es lo mismo que lo que piensa hoy Angela Merkel de lo que pensaba hace 3 semanas o hace ya un mes y medio cuando hacía llorar a una niña palestina, ¿no? No us puc recollir a tots. Efectivamente, y no podemos recogeros a todos, digamos. Se ve claramente una evolución muy directa por parte de nuestros gobernantes a la hora de dar respuesta a lo que està sucediendo. I aquí s'ha produït una pinça. I en el cas de l'estat espanyol és molt clar, però no només. Una pinça entre les institucions europees i molt en concret la Comissió, el Parlament en certa mesura també, que diuen hem de fer alguna cosa, no? I la Comissió estava posant sobre la taula propostes que els estats membres anaven aigualint sistemàticament, i per altra la resposta de part de la societat europea. Aquí el que és interessant és que no totes les societats europees estan reaccionant de forma igual. Per exemple, en els països bàltics i a Polònia també ho hem vist, hi ha una histèria en el sentit de dir és que vindran i ens canviaran el nostre mapa demogràfic i religiós i cultural, que per exemple és un element que amb l'excepció de l'arquebisbe de València no veiem a gaire sovint. Bueno, algun ministre també algun cop diu alguna cosa bastant inoportuna, però en el cas de l'estat espanyol no ho hem viscut. Per tant, hi ha aquestes realitats força diferents dins d'Europa, i els elements culturals, curiosament, els elements culturals i religiosos s'estan utilitzant molt més en els espais nacional i religiosament més homogenis, i no en els països que ya están acostumbrados a vivir en una lógica de diversidad y a acollir refugiados. En cualquier caso, siguiendo un poco la pregunta que planteabas, ¿no? De por qué esta falta de voluntad política, y como decía Eduard, completamente de acuerdo que depende del país, pero sí que es cierto que no hay que olvidar el contexto de crisis económica en el que nos estamos moviendo buena parte de Europa, ¿no? Algunos han salido más que otros, está claro, pero no es lo mismo la reacción que pueden tener una Europa del Este, que de hecho no ha
ha pasado de ser un país de emigración, es decir, ellos ni siquiera tienen política de integración para inmigrantes, su política de integración de inmigrantes de flujos, es decir, quien entra y quien sale del país está sin desarrollar. Y de pronto se han visto con una entrada de población que no habían visto jamás, ¿no? Con lo cual también hay que plantear el contexto del que procede, ¿no? cada país. Y yo creo que esto es uno de los grandes problemas que hay ahora mismo en Europa, ¿no? Es que somos incapaces de pensar la situación que tenemos dentro de cada país, cuál es nuestro contexto y de dónde venimos, ¿no? Y yo creo que eso está muy claro, el tema de cuando planteamos por qué hay países de Centro Europa, ¿no?, donde están apareciendo partidos xenófobos y en Italia o en España o en Portugal no. Básicamente es que tenemos una tradición, por un lado, emigratoria muy alta, por otro lado tenemos una inmigración muy reciente, tenemos 20 años, 30 años de historia migratoria en España. No tenemos segundas generaciones, no tenemos terceras generaciones, con lo cual yo creo que lo que hace falta también es ser un poco consciente de las realidades políticas, sociales y culturales que tiene cada país. Y a partir de ahí empezamos a ver las diferències en la resposta, no? Aquestes són les explicacions clau per entendre aquesta fractura que comentàvem est-oest? Aquesta manca de tradició, aquestes societats poc acostumades? Ells també diuen que no disposen d'uns mecanismes de l'estat del benestar suficients per fer front a aquesta emergència. Però alhora, quan un veu com un país com Grècia, que ha estat obligat a dur a terme unes retallades brutals, malgrat tot, el govern grec, amb totes les seves limitacions, està intentant respondre a aquesta crisi amb les dosis d'humanitat majors amb les que pot respondre. I aquí un cop més, segurament no és la mateixa la forma de reaccionar a aquesta crisi que està tenint el govern Tsipras del que ho hagués fet el govern Samaràs, no? Recordem, per exemple, que un dels elements que el govern Tsipras va decidir va ser, per exemple, obrir els camps de detencions, estan produint detencions il·legals de més de 18 mesos, i després el donar la nacionalitat grega als fills de les segones generacions. Per tant, és a dir, també els canvis polítics en aquest sentit tenen un cert impacte i per això és important el que pugui passar a Polònia a partir d'ara. Estem parlant amb dos investigadors del CIDOB sobre aquesta crisi dels refugiats perquè ens fem una idea de la magnitud de la tragèdia. Estem parlant de gairebé 60 milions de desplaçats. 60 milions de persones desplaçades. El nombre més alt i la crisi humanitària més greu des del final de la Segona Guerra Mundial. D'aquests 60 milions, la meitat no només han hagut de marxar de les seves cases, sinó que han hagut de creuar les fronteres dels seus països, i per tant, en aquest sentit, no només són desplaçats, sinó que són refugiats, amb un alt nombre creixent també d'infants, i en molts casos de menors no acompanyats, i la immensa majoria d'aquestes persones no estan arribant a Europa, sinó que estan arribant a països que es troben amb unes infraestructures i unes polítiques d'acollida molt menys robustes. És a dir, estem pensant que en aquest moment els grans focus d'acollida o els grans espais d'acollida per a aquests fluxos de refugiats són els països africans, de l'Àfrica subsahariana. El camp de refugiats més gran del món està a Kènia, el camp de Dadaab, i després els països de l'Àsia meridional, i molt concretament Iran i el Pakistan, que han estat acollint grans nombres de refugiats afganesos. Per tant, allò que per nosaltres és una relativa novetat, per països com Kènia, com l'Iran, com Pakistan, és una realitat quotidiana des de fa molts anys. Yo puntualizar una cosa, no solamente esta barbaridad de 60 millones, ¿no?, sino el incremento, digamos, de 2012 a 2013 se incrementó en 6 millones de refugiados, pero es que de 2013 a 2014 se han incrementado en 9 millones más de refugiados. Es decir, no solamente estamos hablando de una cantidad de personas desplazadas de su lugar de origen, ¿no?, ya sea de forma interna dentro del país o a otros países próximos, sino cómo cada año estamos viendo un incremento exponencial del número que están marchándose de forma forzosa de su lugar de origen. Perquè, a més, no només se'n van cada cop més, sinó que cada cop menys poden tornar a casa seva. És a dir, perquè això dels refugiats també és entrades i sortides.
hi ha retorns voluntaris. Si comparem, encara no hi ha les dades del 2015, però segons ACNUR, al 2013 400.000 persones que havien estat refugiades van poder tornar a casa seva. Al 2014 només 126.000, és a dir, estem parlant d'una tercera part. Aquesta tendència en la qual els conflictes són cada cop més greus, no només els conflictes són greus, sinó que el nivell de destrucció és més alt i per tant la possibilitat de retorn més difícil, perquè manca tot, manquen les infraestructures d'escolarització, de sanitat. És a dir, un cop has marxat no tens cap tipus d'incentiu per tornar perquè no t'hi espera res. És una tendència a l'alça, i quan veiem la dinàmica en la qual estan instal·lades els principals focus de conflicte i països emissors de refugiats, Síria, Eritrea, l'Afganistan, el nord de Nigèria, Somàlia, l'Iraq, doncs les perspectives de millora a curt termini no són gaire prometedores. Per tant, el Mediterrani, una vegada més, és la gran via, diguéssim, per arribar a Europa. Perquè tenim, i això sí que és nou, perquè això no ho teníem fa uns anys, els nostres veïns immediats, concretament Síria, s'han convertit en un país emissor de refugiats. Abans havíem tingut els refugiats palestins, però refugiats que fa 60 anys que són refugiats. Però això sí que és relativament nou, d'aquests últims 5 anys, els tenim molt a prop, a 150 quilòmetres de les costes europees, que és la distància entre les costes de Síria i l'illa de Xipre, però el que també és un element cada cop més visible és la inestabilitat entre els veïns dels nostres veïns. És aquest segon cercle de països, i per tant unes rutes en què les condicions en aquests veïns immediats que tenen, no? Estem parlant de Kènia o d'Etiòpia o de Sudan, són cada cop més difícils, i per tant l'atractiu d'intentar arribar cap a Europa, fer uns quants milers de quilòmetres més, és cada cop una possibilitat més real per moltes persones. A esto yo creo también que les sumaría, ¿no?, los 2-3 años que buena parte de los refugiados que se encontraban ya en campos de refugiados en Turquía, en el Líbano, en Jordania, que tras pasar 2-3 años, que ver que las posibilidades de salida de estos campos de refugiados se hace cada vez más difícil, y que además que ni siquiera dentro de los campos de refugiados sus necesidades básicas se pueden ver cubiertos básicamente por la falta de apoyo por parte de los gobiernos, ¿no?, de apoyo internacional. Básicamente lo que empiezan a plantearse es una necesidad obligatoria de huir a otro país donde al menos puedan encontrar algún tipo de posibilidad de supervivencia, ¿no? Y ya estamos hablando de cuestiones muy básicas, porque como bien apuntaba Eduard en un principio, no es lo mismo un campo de refugiados en Turquía que un campo de refugiados en el Líbano o en Jordania, ¿no? Turquía está haciendo, dentro de las posibilidades, un gran esfuerzo presupuestario por dar sanidad, por dar educación a buena parte de los refugiados. Perquè quedi clar, que em sembla que és important que quedi clar això que estan comentant l'Helena i l'Eduard, deixeu-me que ràpidament us enumeri els països on hi ha més refugiats, on més acollides de refugiats es fan. Són dades del 2013. Pakistan, Iran, el Líban, Jordània, Turquia, Kènia, el Txad, Etiòpia, vaig pel 8è, la Xina, el 9è, el 10è són els Estats Units, l'11è l'Iraq, el 12è el Iemen, i ara el 13è arriba el primer país europeu, que és França. Això també canviarà? Ho dic perquè em fa la sensació que jo crec que com a ciutadans no som conscients de que, com vosaltres expliqueu ara, sembla que com que això ha arribat ara a casa nostra és com, hosti, què està passant? Fa molts anys que passa i amb magnituds colossals. Pero esto está muy vinculado con como empezábamos, ¿no?, la conversación. Empezamos la conversación con falta de voluntad política. Lo que no podemos aceptar es unos gobernantes que lo que están dando es la sensación de, 1, no somos capaces de dar respuesta, 2, esto es una crisis que no podemos asumir y en realidad, siendo objetivos, ¿no?, viendo los datos, lo que hace falta es plantear, señores, esto no es posible, no podemos permitir que nuestros gobernantes, por un lado, salgan diciendo que son incapaces de dar respuesta, y por otro lado, que esto es una gran crisis. Y lógicamente la consecuencia siguiente es que la opinión pública, por un lado, en buena parte se ponga en contra, ¿no?, de la admisión de nuevos refugiados. Afortunadamente no es igual en todos los países, y no es el caso aquí.
Pero la reacción por parte de la opinión pública es que es lógica. Claro, si nosotros vemos a unos gobernantes que están diciendo que no pueden dar respuesta a lo que está sucediendo y que además estamos ante la gran crisis, el mayor movimiento después de la Segunda Guerra Mundial, es que no me cabe la menor duda que una persona en Hungría, ¿no?, que además está viviendo el día a día de la entrada de refugiados, ¿no?, que están en sus calles, se plantee apoyar a partidos políticos e incluso hacer movimientos en contra de los refugiados, ¿no? Pero es que si la respuesta de la opinión pública es lògica, la que no és lògica és la de nostres governantes, no? De fet, hi ha una tendència a Europa, no?, fa la sensació, a intentar blindar-se, tot i que les paraules siguin molt boniques, a intentar blindar-se per no convertir-se, diguéssim, en el principal territori d'acollida de refugiats, no? Jo sempre dic que l'objectiu estratègic no declarat de la Unió Europea és allunyar la tragèdia tant com sigui possible. No gestionar la tragèdia o mitigar els costos humans d'aquestes persones. És a dir, quan estem parlant que la resposta a l'arribada de refugiats provenents de les costes de Líbia és el bombardeig dels vaixells, vol dir que ens interessa ben poc el que li passi a les persones que a priori tenen dret a una protecció internacional, que es quedin als ports de Trípoli. Com no ens n'assabentem, no pasa res. Bueno, y es más, ¿no? Solamente hay que hacer una breve revisión de las conclusiones de las cumbres que ha habido por parte de los jefes de Estado y de Gobierno por los ministros de Interior o de Exterior en la Unión Europea, y cuando tú revisas las conclusiones, la mayoría de las respuestas son de lo que se llama externalización de fronteras, es decir, que en lugar de que nosotros vigilemos nuestras fronteras, que las vigilen los terceros países, ¿no?, por nosotros. Son políticas de cooperación al desarrollo, es decir, dar presupuesto para los países que proceden los inmigrantes o los refugiados para que controlen de alguna forma, no ya para que haya una creación de puestos de empleo, una mejora económica, una relajación de los conflictos, no, para que directamente controlen a sus propios ciudadanos. Y básicamente la respuesta es esta, no está habiendo ninguna respuesta, como decía Eduard, para gestionar lo que está pasando aquí, sino para tratar de alejar cuanto más possible. Alhora és evident que Europa tampoc pot fer un anunci de que vingui tothom, que les portes estan obertes. No, perdona, Eduard, però és que el que passa és que ja estem veient aquestes reaccions que comenteu en determinats països quan s'està parlant de percentatges ridículs pel que fa al conjunt de la població europea o d'alguns estats membres, no? Sí, imagina't, és a dir, estem parlant de percentatges insignificants i hi ha aquesta reacció d'ens envairan. De fet, és que ho comentàvem amb el Sabin ahir ja fa unes quantes setmanes en aquest mateix programa, no? Només amb com parlem, no? Les quotes, es parla d'invasió, es parla de conceptes com si estiguéssim parlant d'allau, no? Desbordada, inundada. I estem parlant, insisteixo, de percentatges ridículs en comparació amb el total de les poblacions. Sí, perquè estem parlant, per exemple, a nivell de quotes, que a la majoria de països europeus això implicaria acollir una o dues persones cada 10.000 habitants. Sembla que davant de... És a dir, si estem parlant de Catalunya, s'està parlant d'aproximadament 3.000 persones. Evidentment que és un repte, i evidentment que potser hi haurà alguna escola en què s'haurà d'ampliar la ràtio a un alumne més, i que potser el CAP haurà de fer un petit sobreesforç i que el poble s'haurà de mobilitzar per intentar trobar un lloguer social per a aquella persona, però vaja. Y que hará falta un compromiso político, un compromiso de la ciudadanía, pero que efectivamente... Com a europeus hem sigut capaços de sobreposar-nos i resoldre crisis molt més greus que aquesta. I tant que sí. Una altra conversa que mereixeria un altre apartat és intentar solucionar les causes que provoquen que aquesta gent s'hagi de desplaçar en contra de la seva voluntat, però això ja és, diguéssim... No, i aquí difícilment, a més aquí cal ser honestos i reconèixer que els europeus com a tal tenen una capacitat limitada. No ens pensem o no demanem a Europa allò que no pot fer. De fet, ho estem veient. Si aquests dies, amb totes les converses per parlar al final o l'intent de trobar una solució al conflicte siria, els europeus no hi són. Per què? Perquè no tenim una capacitat d'incidència suficient sobre les parts que en aquest moment estan lluitant. Per tant, és evident, en altres casos segurament podríem fer molt més. Jo sempre insisteixo que segurament en el cas d'Eritrea
i em faig molt pesat, un país de 6 milions de persones a 4.000 quilòmetres de distància que se situa en el top 10 del nombre de refugiats que arriben a Europa, vol dir que alguna cosa s'està fent refotudament malament que el govern d'Eritrea ho està fent refotudament malament i que nosaltres també ho estem fent refotudament malament a l'hora de relacionar-nos amb aquest país. Què han de fer els nostres oients si volen consultar aquest informe? Poden fer-ho? I tant, poden anar a la web de CIDOB, que és www.cidop.org, perdoneu, ja m'ha sortit aquí l'anglicisme, i el trobaran, no només aquest dossier, sinó tot allò que intentem fer des del CIDOB i que ho fem en obert perquè, evidentment, intentem que tot allò que produïm sigui un bé públic i sigui accesible a la nostra ciutadania. ¿Us escolten els polítics o els que han de decidir? No gaire, ¿no? Bueno, mira, un ejemplo. ¿Sí? Ayer hicimos, que estamos bastante orgullosos, ayer hicimos en el centro un encuentro con técnicos de inmigración, con técnicos encargados de relaciones internacionales, de cooperación al desarrollo, de los diferentes niveles de la administración. Estuvo la Generalitat, la Diputación, diferentes ayuntamientos de Barcelona. La verdad es que y tuvimos la posibilidad durante aproximadamente 4 horas de hacer un recorrido desde los motivos por los cuales los inmigrantes están huyendo, que se encuentran por el tránsito. Seguimos hablando un poco de qué está sucediendo en la Unión Europea, por qué el conflicto entre los bloques que planteaba antes Eduard. Continuamos hablando de la legislación, que también lo hemos hecho ahora, y terminamos el taller que hicimos ayer tras 4 horas hablando de qué podemos hacer aquí, ¿no? Y la idea era que todos estos técnicos de la administración pública no solamente tuvieran de alguna forma un recorrido o todas las dimensiones de lo que está sucediendo con los refugiados, sino además que crear un espacio donde pudieran intercambiar ideas o posibilidades de actuación, saber qué están haciendo cada uno de ellos y nuestra intención es seguir haciéndolo, ¿no? Que nos escuchen y tratando sobre todo de hacer cualquier actividad innovadora que podamos atraerlos i sobretot I amb la mesura de les nostres possibilitats també intentem estar presents al territori. Hem estat ara, recordo les dues últimes coses, hem estat a Santa Coloma de Cervelló, ara em toca també anar a Sant Just Desvern, llocs on la gent es mobilitza i en la mesura que puguem intentar respondre a les demandes d'informació, d'aclariment, de contextualització, en molts casos per entendre les raons per les quals aquesta gent està fugint, això està present, i també en la mesura de les possibles, però molta part de les coses no les resolem aquí, sinó que passen a nivell europeu, i amb un company que avui no ha pogut ser amb nosaltres perquè està a Itàlia, en Pol Morillas, no? Pues també estem intentant incidir amb altres companys de centres similars al CIDOB a escala europea per revisar fonamentalment aquestes polítiques. Doncs aquí també us escoltarem sempre que sigui necessari i tindreu els micròfons del 9C per explicar-vos, que a més ho feu molt bé. Eduard Soler, coordinador de recerca del CIDOB i expert en l'Orient Mitjà i Nord d'Àfrica, gràcies. A vosaltres. Elena Sánchez Montijano, investigadora també del CIDOB en migracions, polítiques d'asil i integració. Moltes gràcies. Gràcies.